Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. El barri de la Sínia ja compta amb un espai verd únic, un parc central al mig de diversos barris. És el parc central de Torrent de Llops, de la Sínia, de Bòbiles, de Can Cases, dels barris on, si ens hi fixem, doncs està just al mig. Un espai públic de 20.000 metres quadrats i pensat per totes les edats. Amb un camí sinuós que va pel mig del parc, amb bancs a tot arreu perquè pugui haver-hi doncs, gent gran que puguin caminar, seure, etc. També hi ha una zona de park out, que és això, aquests exercicis per a gent que fa activitat física. També per als més petits. És molt diferenciades de jocs infantils. Hi ha un joc infantil que és singular, que a més està fet pràcticament a mida, és a dir, no n'hi ha dos d'iguals. A més, s'ha tingut en compte l'estalvi energètic. Hi ha una il·luminació amb LED, tot és gespa. Un barri que va més enllà del parc central. Estarem a fer les obres d'un proper... de la reurbanització de les futures, dels futurs centres docents que han d'anar en aquella zona i començarem per un aparcament, que és un aparcament de 260 places d'aparcament, que com sabem sempre l'aparcament és molt necessari. La inauguració serà el proper 17 de setembre amb una gran festa. Estiu on hi ha nens, on hi ha doncs, festa grossa i per tant doncs, vindran tota la gent de la cultura popular i finalment doncs, tancarem aquesta jornada festiva amb un gran concert que és el de la Índia Martínez, que bueno, és una, jo crec que és una cantant molt, que té molts seguidors. Les primeres claus dels edificis de protecció oficial es calcula que es farà entrega entre el març i l'abril de 2023.